Benvinguts al Picalletres. Ja sabeu aquest concurs que pretén entretenir-vos i, a més a més, fomentar el bon ús de la llengua catalana. I ho fem sempre amb dos equips, amb dos instituts, amb dues escoles que venen de la comarca i que avui estaran representats per el Ferran, el Javier i el Gerard de l'Institut Forat del Vent, grup A. Un aplaudiment per ells, si us plau. A... I també l'Escola Tau, amb el grup A, representats pel Quim, la Bet i, que no et veig, el Joan. Un aplaudiment per ell! L'Escola Tau que ens acompanya de Sant Cugat i l'Institut Fora del Vent que ve de Sardanyola, D'acord? Doncs vinga, ja sabeu, el pica lletres, nivell 1, nivell 5, 5 nivells de dificultat de menys a més i a més a més entremig algunes proves que ens permet doncs, canviar una mica el ritme del lletrejar. Sí? Som-hi, anem a repartir vides. Mira, aquesta serà per tu, Gerard, aquesta per tu, Javier, aquesta per tu, Ferran. Ja sabeu que us permet tenir una sola errada i continuar jugant. Aquesta és per tu, Quim, aquesta és per tu, Bet, i aquesta és per tu, Joan. Ara sí, els tenim preparats amb ells, a vosaltres a casa, al públic amb ganes d'aplaudir i, a més a més, animar els seus companys. I nosaltres comencem, i ho fem, com sempre, amb el nivell 1. <fixi> Doncs vinga, a nivell 1, ja sabeu, 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem, com sempre, per la banda dreta. Ferran, la teva primera paraula del nivell 1 és clic. Clic. C-L-I-C-K. Incorrecte, aquesta paraula no conté cap K. No hi ha cap, a la C l'havies d'haver aturat. Sí? No passa res, em dones l'estic, que el deixem aquí, val? i a partir d'ara continua jugant. Sí? Vinga, aplaudeu-lo, no? No serà el primer concursant que tenim aquí que a la primera resposta la fa l'errada, però aguanta fins al final, eh? Vinga, tranquil, som-hi, Quim, que vinga per tu. La teva paraula del primer nivell és joves. Joves. J-O-V-E-S. Molt bé. Mm. Javier, paraula del primer nivell per tu. Només. Només. N, O, M, E amb accent tancat, S. Molt bé. Fantàstic. Anem a per la Bet. Well. Bet, la teva paraula serà poder. Poder. P-O-D-R. Ai, <t 'n 'hi> Incorrecte, t'has menjat una, eh? No cal mm. córrer tant. No passa res. Bet, és molt important que reflexionis la paraula, la visualitzis i la diguis tranquil·lament. No, és un... no, no cal córrer, no cal córrer. Val? Em dones la teva vida, recorda que pots continuar jugant i ens anem cap al Gerard. Gerard, la teva paraula del primer nivell és fitxa. Eh, fitxa. F-I-T-X-A. Molt bé. I ara, la paraula del Joan, que te la llenço, recull-la amb ganes de lletrejar-la... Morro. Morro. M-O-R-R-O. Molt bé. Ah. Doncs hem tingut algun primer entrebanc, res, no passa res, perquè tenim els tres a un costat i els tres a l'altre, i nosaltres avancem, i ho fem cap al nivell 2. El nivell 2 que ens dona la possibilitat de repartir 20 punts per paraula ben enlletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Ferran, vinga, no tens vida, eh? Compte. Primera paraula per tu del nivell 2. Bandarra. Eh, bandarra. B-A-N-D-A-R-R-A. -a -a. Molt bé. Gràcies. Quim, la teva paraula. Níquel. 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 N, I amb accent, Q, U, E, L. Molt bé. La paraula pel Javier. Elisa. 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 H, E, amb accent U, E. L, I, C, E. Molt bé. Ah! Bet, tranquil·la, respira a poc a poc, visualitza la paraula, eh? no corris. Vinga, la teva paraula és somriure. Somriure. S-O-M-R-I-U-R-E. Molt bé. Veure, molt bé. Paraula última per vosaltres del vostre nivell 2. Gerard, vavor. Vavor. B-A-B-O-R. Ja està? Silenci, brillos, plau. Vavor. B, A, B, O, R. -a. Incorrecte, no pots tornar a començar la paraula. T'havies deixat la darrera lletra, que en aquest cas és una D. Vavor porta una D final. Sí? Vavor porta una D final. No passa res, perquè tens una vida i aquesta la tindrem aquí, tranquil, val? seguint Joan. Joan, la teva última paraula d'aquest segon nivell és... Maionesa. Maionesa. Mayonesa. M-A-Y-O. Incorrecte, aquesta paraula no s'escriu amb Y. Mayonesa en català s'escriu amb una I llatina. Sí, amb una I. Vinga, em dones la teva vida i nosaltres no passa res. Fixeu-vos, eh? encara tenim les dues taules ben plenes. Això vol dir que la cosa va funcionar força bé, però nosaltres hem d'avançar. Ho fem anant a l'embarbussament. Sí. Ja sabeu que l'embarbussament és això que teniu aquí al davant, que ara us el donaré, és un targetó amb l'embarbussament. La primera cosa que haureu de decidir és qui dels tres farà lectura d'aquest embarbussament, val? I la recomanació que us faig, ja per la quantitat de programes que portem, és que ho llegiu tranquil·lament, sense presses, i aneu, aneu dient aquest embarbussament, val? Si hi correu massa, la gent, de vegades, s'embarbussa. Sí? Després ho farem allà, eh? Venim a aquest grup, i aquí tenim el vostre embarbussament que us el mireu els tres sense problemes, mentre ells estan mirant això, recordar-vos a vosaltres des de casa que podeu descarregar-vos l'aplicació amb, ta amb tauleta o també amb mòbil del Picalletres, que us permetrà passar una estona entretinguda i, a més a més, també millorar el, el català, que a tots sempre ens, ens convé, això de millorar la llengua oficial de, del nostre país. Sí? Doncs vinga, ho teniu clar, això? Vinga, Javier, fas la lectura? Vé d'aquí un coixit així, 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 aixafat pel mos més aixerit de l'ambaixador. Molt bé. Fantàstic. Doncs aquesta bona lectura del Javier significa 25 punts que pugen amb el vostre marcador. I ara anem a fer el mateix procediment en aquest costat. Aquí teniu el vostre embarbussament. Us el mireu amb tranquil·litat. Què, ja heu fet la descàrrega o no, a casa? Encara no? Vinga, va, així és molt fàcil. A més, és gratis, eh? Gratuita, totalment gratuita. Vinga. Com ho tenim, això? Ho fas tu, doncs, quan sí. vulguis, Bet. Vale. Què vols que et digui si no em dius el que he de dir, que digui ni a qui ho he de dir? Molt bé. <tots> Fantàstic. <tots> doncs 25 punts que pugen també en, en el costat d'aquest equip. Encara 3 i encara 3. Això vol dir que la cosa funciona perquè estem arribant pràcticament al vell mig del programa. A on? Al nivell 3. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d’aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. I aquest nivell 3 ens permet complicar una mica més la cosa. 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Som-hi, Ferran? Doncs vinga. La teva primera paraula del nivell 3 és salivació. Vale. Salivació. S-A-L-I-V-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. Fantàstic. Quim, paraula per tu. CERIMONIAL. CERIMONIAL. C-E-R-I-M-O-N-I-A-L. Molt bé, fantàstic, Quim. Javier, la teva paraula. Vinga, que te la llenço ara mateix. SATIRITZAR. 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 S-A-T-I-R-I... T, Z, A, R. Mm, molt bé, molt bé. Vinga, Bet, ja ho veuràs. Fàcil, fàcil aquesta per tu, eh? Tranquil·la, perquè la paraula és cagarrines. Cagarrines. C, A, G, A, R, R, I, N, E, S. Molt bé, fantàstic. Gerard, compte que no tens cap vida davant, ja, ja, ja. Eh? no tens l'estic. Doncs vinga, som-hi. La teva paraula és espantada. Espantada. Eh, espantada. E-S-P-A-N-T-A-D-A. -a -a. Molt bé. I el Joan ens tanca, com sempre, el nivell, val? amb aquesta paraula, Joan, que... Mm, aquí te la porto. Preescolar. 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 Pre P-R-E-E-S-C-O-L-A-R. -e -e ah, molt bé, fantàstic. Bon nivell, bon nivell tenim avui en el nostre concurs, en aquest capítol, en aquest episodi, perquè fixeu-vos tres aquí, tres aquí, i el que estem fent ara és arribar a una prova que no té res a veure amb lletres i que té molt a veure amb el barbarisme intrus. Gràcies. <t 'ha> Barbarisme intrus, ja sabeu que ara heu d'utilitzar el pulsador que teniu al davant. Això voldrà dir que aviam qui dels dos equips és més ràpid, sí, a l'hora de descobrir el barbarisme. Això vol dir que jo ara diré tres paraules, de les quals una no és admesa, no és correcta en català, és un barbarisme. Heu d'esperar que jo digui les tres i un cop hagi dit la tercera, en aquell, a partir d'aquell moment ja podeu prema el botó. D'acord? Doncs, si us sembla, la primera seqüència de paraules la teniu aquí. Fatxada, recinte cuna. Vinga, el Joan, us ho podeu parlar? Mm. Vinga, Joan. Ja me l'has de dir? Uh, fatxada. Tu has dit fatxada. Eh? Doncs uh, anem a veure si el jurat està d'acord amb això. No, fatxada no és un barbarisme. Fatxada no és un barbarisme, tenim Rim... l'efecte rebot. No cal que premis el botó, bueno, si et fa gràcia, prem-el, va. Vinga, mira, no s'encès. <laughs> Digues. Eh... Teniu l'opció de recinte o de cuna? Cuna. Cuna? Uh, comprovem. <tots> sí, sí, és correcte. Escoltem el jurat, aviam ja, què ens diu. En català, del llitet dels infants, en diem bressol i no cuna. Molt bé, un bressol, eh? Ah, això ho sabíem, eh? Era ara, ara que l'escoltem, oi que sí? Val, no passa res, acumulem eh, 25 punts amb el vostre marcador i ara fem una segona tongada de, pregunta, de paraules, no de preguntes, de paraules. Tres paraules noves, sí? Vinga, són aquestes. Bisoteria, solter, llanxa. Doncs volem una resposta. Bisoteria, solter, llanxa. Quina serà aquesta resposta, si us plau, Gerard? Eh, Bisuteria. bisuteria. Doncs, jurat, ens diuen bijuteria. <totipos> és correcte. El Gerard, que pre... ha premut molt ràpid el botó i, a més a més, també ha respost, eh, després de fer una petita consulta, bisoteria. Aviam, digues, eh, és, és correcte? Doncs sí, és correcte. En català del conjunt de joies de molta aparença però poc valor en diem bijuteria amb J i no bisuteria. Molt bé. Doncs fantàstic, ho tenim. I ara el que farem serà, arribat a aquest punt, que és pràcticament a la meitat del programa, doncs veure quants punts té l'Institut Forat del Vent i quants en té l'Escola Tau. Vinga, el grup A de l'Institut Forat del Vent de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 225 punts. Un aplaudiment, molt bé, 225 punts. I el grup A de l'Escola Tau de Sant Cugat n'ha aconseguit sumar 175. No passa res, 175. No passa res perquè encara ens queden les proves que més punts, més punts ens poden donar. Val per tant, hem de clavar colzes i vinga som. i ja veureu com la cosa funcionarà. Nosaltres de seguida de seguida apretem i com ho fem, apretem pel nivell 4) sí. Doncs vinga, al nivell 4 ja sabeu, 40 punts, de màxim 12 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets... Compte, perquè aquí la cosa es complica. Ja sabeu que aquí us puc ajudar una mica, eh? Si una paraula no l'acabeu d'entendre, jo us puc donar la seva definició. Doncs vinga, comencem, Ferran, que vinc. Cinquagesme. Cinquagesme. Vols ajuda? Sí. Mira, cinquagesme. Pentecosta, festa cristiana que se celebra el 50è dia, comptant des del diumenge de Pasqua. Cinquagesma. Vale. Cinquagesma. C-I-N-Q-U-A-G-E-S-M-E. -e -e. Incorrecte, gairebé, però t'has equivocat a la darrera lletra. En aquest cas era una A. Cinquagesma acaba amb A i no en B. No passa res, li fem un Aplaudiment i ara de moment s'ho mirarà des d'aquí. No passa res. Som-hi. Quim, la teva paraula del quart nivell és... Trenca trama. Trenca trama. Definició. La definició seria mecanisme del taler mecànic que el para automàticament en trencar-se o acabar-se la trama del fil. Trenca trama. Trenca trama. T-R-E-N-C-A, guionet. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu sense cap guionet anaves bé, eh? perquè les lletres les portaves molt bé, el, el guionet és el que no havies d'haver dit. Val? Tens, encara, tens encara aquí la vida, me la quedo, eh? si et permets, i encara continues jugant, no passa res, Quim. som -hi. Javier, la teva paraula, a A abotifarrat. Vols ajuda? No. Abotifarrat. A, B, O, T, I, F, A, E, doble R, A, T. molt bé. Vinga, Bet, una paraula que s'escau molt per tu, ja veuràs. I és aquesta, ben humorada. Ben Va, em pots dir la definició? Sí, que està de bon humor. Vale. Ben humorada. B, E, N, G, O, a. Incorrecte, aquesta paraula també s'escriu sense cap guió. Ben no porta guió, eh? Tot junts. No te'n vagis, no te'n vagis, espera't. Aixeca't. Primer et fem l'aplaudiment, val? Després diem que gràcies per haver participat fins a aquest moment, i ara sí, home, ara sí que pots seure. Eh? Molt bé, som-hi, anem cap allà. Gerard, la teva paraula del quart nivell serà aquesta. Entremèdies, entremèdies. Eh, definició, sisplau. Doncs mira, pasturatges dels boscos comuns d'un terme que els veïns poden utilitzar per al bestiar pagant un tant per cap. Entremèdies. Entremèdies. Eh, e, N, T, R, E, M, E, D... Incorrecte. Aquesta uh, yeah, porta accent. un accent obert. Entre mèdies. i f a tonc Per tant, això vol dir que és esdrújola.. sí? No tens vida. Oh. Molt bé, molt bé. Ja ens quedarà només l última del quart nivell, que li direm al... al Joan, i és aquesta, Joan. Certificació. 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 C-E-R-T-I... F-I-C-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé. Doncs ara sí, el quart nivell ja ha fet una mica de sotrac aquí i ens ha deixat un equip amb dos asseguts a la cadira i l'altre amb la vet, que la tenim també allà descansant. No passa res, perquè encara queden dues proves. La següent, la definició amagada. La definició amagada ja sabeu que jo us donaré una paraula, primer a, a tu, Javier, amb representació del teu equip, i després a vosaltres. I aquesta paraula té... Jo també et donaré tres definicions, de les quals només una és la correcta. D'acord? Doncs comencem per, per tu. Vinga, la paraula és... Curru. Curru. A què et sona, això de curru, tu? A res. A res. <laughs> a, bé. Doncs mira, jo intentaré ajudar-te una mica. Un curru pot ser... man que li falta un braç... O també pot ser una mentida, una enganyifa, o també podria ser un assumpte complicat. Un curro és un manc que li falta un braç, una mentida, una enganyifa, o un assumpte complicat. I tu has de parlar tu mateix, eh? Un assumpte complicat. Tu dius que és un assumpte complicat, l'opció C. Anem a veure què diu el jurat. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Joan, Quim, teniu l'opció de manc que li falta un braç o bé mentida enganyifa. Necessito una resposta? La B. La mentida enganyifa? Sí. Aviam si és una mentida enganyifa, això d'un curro. Oh. Doncs no, tampoc. En aquest cas, la definició amagada s'amagava res l'opció A. Un curro és, és una persona man, manca, manca, és a dir, que li falta un braç. Doncs això, un curro, ja veieu, eh? cada vegada aprenem més coses del català. Eh? Oh. Vinga, no sumem cap dels dos equips, suma cap punt, eh? els 25 se'n van cap, a, cap aquí darrere, i ara anem a una altra paraula que us la llenço a vosaltres, però tu, opció també de rebot si ells s'equivoquen, d'acord? La vostra paraula, Joan i Quim, és brisca. Brisca. Us sona? Va, doncs una brisca pot ser part que sobresurt d'una teulada, o també pot ser aire molt fi i fred, i també podria ser una noia alegre i divertida. Una brisca pot ser la part que sobresurt d'una taulada, aire molt fi i molt fred, i noia alegre i divertida. Què dieu que és una brisca? Vosaltres a casa segur que ho sabeu, eh? però no ho podeu fer arribar aquí. Us ho heu de callar i ara quan, el, quan ells ens ho diguin i el jurat ho confirmi o no, doncs ho sabrem. Vinga, quina opció preneu? Ah, l a, la, la. A, que seria part que sobresurt d'una teulada. Jurat, estem a les teves mans. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Doncs Javier, tant tu, aire molt fi i fred, noia alegre i divertida. Què diries tu que és una brisca? La B. Tu dius que és aire molt fi i fred. I el jurat diu que... Doncs eh, sí, sí, és amb aquest aire, amb... clar, és que és normal, és normal que els del forat del vent sapiguessin aquesta resposta, perquè com que és una brisca, és molt normal que el Javier ho sabés. Doncs 25 punts que acumulem en el marcador de l'Institut Forat del Vent i ara nosaltres ens en anem ja a la part final del nostre programa, del nostre concurs d'avui, cinquè nivell. <totipul·línia> I el cinquè nivell ens dona la possibilitat de donar, repartir a tots els que piquen bé les lletres, els que lletregen bé, 100 punts per paraula, a partir de 13 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, mallleus, cultismes... Ara sí que atenció, que la cosa se'ns ha complicat. D'acord? Javier, ara has de defensar tres paraules, val? Doncs vinga, la primera per tu és occidentalitzar. Occidentalitzar pots dir una definició? Sí, l'ajuda és adoptar usos, costums, maneres, etc. occidentals. Occidentalitzar. Occidentalitzar. O, C, C, I, D, E, N, T, A, L, I, T, Z, A, R. Déu-n'hi-do el Javier Sol, eh? Us ho està posant, us ho està posant difícil el Javier aquí solet, eh? Vinga, Quim, vinga, Joan, eh? La paraula, la paraula pel Quim, vinga, una mica de silenci, si us plau. La paraula, la paraula pel Quim és cooperativisme. Cooperativisme. La definició. La definició és moviment que té per objectiu aconseguir un benefici comú mitjançant accions col·lectives. Cooperativisme. Cooperativisme cooperativisme. Molt bé. Davant. C-O-O-P-E-R-A-T-I-B-I-S-M-E. -E. Molt bé. Ja veus, Javier, que en Quim i en Joan també, Déu-n'hi-do, eh? Són ossos durs de pelar. Vinga, la teva paraula és... Reemborsaments. Re... Sí. Acció de reemborsar, cobrar una quantitat que s'havia prestat prestat, donat. La paraula és reemborsaments. Reembolsaments. R-E-E-M-B-O-R-S-A-M-E-N-T-S. -R -E és correcte. Vinga, Joan, no passa res que ja estem aquí. La teva paraula del cinquè i últim nivell és infranquejable. Infranquejable. Pots... La sí, o? que es pot franquejar, traspassar. La paraula és infranquejable. Pots, repetir... Pots tornar a repetir un moment? Sí, infranquejable. Que no es pot franquejar ni traspassar. Infranquejable. I-M-F-R... Incorrecte, has dit M. La lletra que hi ha abans de la F és una N. Era una N, no pas una M, eh? No passa res. No tens vida, Joan. Has arribat pràcticament fins al final, però ara has de seure. I ens en anem encara, ens queda el Javier per un costat... i el Quim per un altre. Vinga. Amb les dues últimes paraules. Una mica de silenci, gràcies. Mira, Javier, la teva paraula serà... esteranyinador la definició? Sí. Estri per estranyinar, que consisteix en una escombra, en un plomall, etc., de mànec molt llarg. La pots repetir la paraula. Estranyinador. Estranyinador. Molt bé, endavant, quan vulguis. E, S, T, E, R, I, N, Incorrecte, la vocal que hi ha després de la R és una A i no una I. Estarà. Molt bé, Javier, estàs aquí perquè m'acabes de donar la teva vida, tranquil, i el Quim, de fet, acabarà amb l'última paraula, aquest cinquè nivell. Vinga, l'última paraula, Quim, per tu és habitacionista. Vols ajuda, Quim? Sí, sisplau. Sí, sí, mira, és... Habitacionista és persona que gaudeix del dret d'habitació en un immoble. Habitacionista. Habitacionista. H-A-B-I-T-A. A, C, I, O, N, I, S, T, A. Oh. Doncs molt bé, ara sí que hem arribat al final del nostre programa d'avui. Veieu que tenim el Javier a un costat i el Quim amb un altre. Han estat els dos supervivents que ens han quedat. Convidem el Gerard i el Ferran a que vinguin aquí al costat del seu company. Oh! També a la Bet i al Joan a que vinguin aquí. I això ho fem perquè, ara que els tenim els sis, el que volem saber és quina puntuació tenim en el programa d'avui. I això ens ho dirà el jurat. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Forat del Vent de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar 490 punts. Un aplaudiment, si us plau, I el grup A de l'Escola Tau n'ha aconseguit sumar 415. Oh! <tots> ja es veia, Ja es veia que era un programa que anava molt frec a frec. Ara el que cal veure és com aquestes dues puntuacions queden situades en el nostre Pica Ranking. Aviam. Al final d'aquest programa el nostre Pica Ranking queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda amb 595 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Montserrat Colomer de Sant Esteve i Rovires amb 595 punts. En segona posició, el grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet amb 615 punts i en primera posició, el grup B de l'Escola El Cim de Terrassa amb 650 punts. Aplaudiu-los amb ells també. Doncs ja ho sabem, de moment aquest és el nostre pica rànquing, aquestes són les quatre primeres posicions, ja sabeu que donen accés a les semifinals. En tot cas, agraï avui la presència d'en Gerard, d'en Javier, d'en Ferran, del Quim, de la i del Joan, que representen els seus respectius instituts, i també els que els heu acompanyat i els heu animat durant tot el programa, també els professors que heu acompanyat els alumnes i que cada dia feu aquesta tasca difícil, complicada, però molt satisfactòria d'educar les nostres futures generacions. A tots vosaltres, dir-vos que la setmana que ve ens tornarem a veure aquí encara amb tantes classificatòries i que us esperem, que volem que gaudiu de la nostra llengua i del nostre programa. Que vagi bé, visca el Picarranqui. Vinga, visca Picarranqui. address.